Girona es troba a una plana creuada per 4 rius: el Ter, l'Onyar, el Güell i el Galligants. I a l'oest de la ciutat, entre el Ter i l'Onyar, trobem la Devesa. La Devesa és el parc i jardí més gran del Principat, amb més de 2.500 arbres centenaris. Ens introduïm al centre històric. La Lleona, o la Lleona de Girona, com se la coneix, és l'escultura d'una lleona emparrada a una columna. I diu la tradició que has de fer un petó al cul de la lleona si vols tornar a Girona, i que no es pot considerar un bon veí de Girona qui almenys no li ha besat el cul un cop a la seva vida. L'església de Sant Feliu, dels segles XIV al XVII, està a tocar de la catedral. Datada l'any 882, era el principal temple de la ciutat abans que es construís l'actual catedral. Els banys àrabs, declarats bé cultural d'interès nacional, estan situats a un edifici modernista a semblança dels musulmans. Using water diverted from the river from the wall. Right? Next one. 59. So. Bigger area. La catedral de Santa Maria és el major temple cristià de Girona
que amb una alçada interior de 23 metres és el més alt del món d'una sola nau, després de Sant Pere del Vaticà, que en fa 25. L'església de Sant Martí, d'estil barroc, se'n té constància des del segle XI i la seva escalinata la uneix a la plaça de l'Oli. El call jueu de Girona és el més important d'Occident i el més ben conservat d'Europa. El pont de ferro de Gustave Eiffel forma part del patrimoni arquitectònic de Catalunya. El monestir de Sant Pere de Gallinats del segle XII està declarat bé cultural d'interès nacional i es tracta d'una antiga abadia benedictina romànica
I just davant seu trobem la capella de Sant Nicolau, també del segle XII. El castell de Montjuïc, fortalesa moderna amb baluards del segle XVII, està declarat bé cultural d'interès nacional. Actualment està tot en runes. El conjunt de torres, castells, muralles i baluards envolta la ciutat. La muralla original fou erigida al segle I quan els romans fundaren Gerunda, però al llarg dels segles ha estat reformada i modificada en multitud d'ocasions. I amb aquesta imatge donem per acabada la visita a Girona.